Em dic Elisabet Carbó i sóc doctora, he fet el doctorat a la UOC en el marc d'un projecte europeu, un projecte finançat per l'European Research Council, que es diu Social Networks of the Past, Mapping Hispanic and Lusophone Literary Modernity, i bàsicament m'he dedicat a fer la tesi doctoral en el marc d'aquest projecte. De fet, jo no vaig escollir la UOC pròpiament com a tal, sinó que el que volia era treballar amb la que ha acabat sent la meva directora de tesi, la Diana Roig, que és una persona que com a investigadora ha fet servir alguns marcs teòrics que a mi m'interessaven molt i que ja havia treballat durant el màster. I per tant, quan vaig acabar, una persona, una investigadora estrangera, em va donar el seu contacte, em va recomanar treballar-hi i la Diana va venir a parar aquí a la UOC en el context del projecte europeu que esmentava. Per tant, una mica, en aquest sentit, són les persones que treballen en aquesta universitat que m'han portat aquí. El doctorat a la UOC, a l'escola de doctorat concretament com a organisme, m'ha portat un suport important tant des del punt de vista del personal de gestió, que ha estat molt important en aquest sentit per superar els diferents obstacles. També companys, sobretot abans de la pandèmia, que teníem una dinàmica molt horitzontal i que compartíem molt el dia a dia. I d'altra banda, la UOC, el meu projecte fa servir una metodologia relativament innovadora i interdisciplinària, i en aquest sentit ha estat un context ideal per desenvolupar mètodes d'investigació que no són els propis de les humanitats. La meva tesi el que faig és reconstruir la política de traducció, per tant, totes les decisions que tenen a veure amb llengües i traducció, en una institució que va existir entre els anys 20 i els anys 40, que es deia Organització de Cooperació Intel·lectual, que és l'equivalent de la UNESCO, però en els anys que van precedir la Segona Guerra Mundial. I concretament hem desenvolupat una metodologia d'anàlisi de xarxes a partir del material preservat a l'arxiu d'aquesta institució. Un dels temes que sempre m'ha impulsat en la meva carrera ha estat l'interès per les relacions de poder en el camp literari i més en general en el camp cultural, i en aquest sentit la meva tesi fa una contribució important per entendre com determinades organitzacions, no? En aquest cas doncs, l'equivalent de la UNESCO en el període que esmentava, ha contribuït a reforçar i a consolidar determinades relacions de poder en l'àmbit cultural. Aleshores, una de les contribucions que fem, més enllà del tema metodològic, que és una contribució potser més pensada de caire a l'acadèmia, la contribució de cara al gruix de la societat té a veure amb desnaturalitzar certes pràctiques, mostrar que no necessàriament han de ser d'aquesta manera o de la manera que s'han fet tradicionalment i, per tant, a millorar el coneixement que tenim sobre els mecanismes de poder a la societat.